Nosaltres al Moviment hem contractat 4 nois que fan tots 4 de mecànic de bicicletes. L'adaptació dels nois al lloc de treball ha sigut bona. És un pas important abans de vindre a treballar amb nosaltres la formació de persona activa. Que souvent les petits poissons roses, ce qui est suffisant pour être bien. L'experiència aquí amb nosaltres, a part que siguessin treballant amb nosaltres, les pot vindre molt bé per entrar al mercat de treball i poder optar a treballs millors o seguir amb nosaltres y aprender un ofici. Me ha enseñado a adaptarme mejor con mis propios compañeros y trabajar más en equipo, y aparte los diferentes cursos que ha tenido, pues ahora soy más hábil con otras cosas. Es un trabajo que me gusta y me gustaría que me renovaran. Nosaltres aconsellem, de la nostra experiència, el que puguin unes altres empreses treballar amb aquest programa. Comme la vie, j'essayais d'arracher ma laisse pour frétiller comme un cabri. Depuis je me force à sourire quand j'ai le cafard envie de mourir. Desde junio tuvimos contacto con Barcelona Activa y bueno, contratamos a 2 chicos en el ramo de hostelería. Se notaba que habían trabajado un poquillo, ¿no? Porque han hecho las prácticas allí, se han desenvuelto bien y tienen actitud y ganas. Sobre la marcha van cogiendo y les vamos a contratar, ¿no? Ahora. Y yo creo que estando aquí 6 meses más ya tienen una soltura para moverse en otros lados. Acaba de prácticas y se les renovamos, ¿no? Y a partir de aquí yo creo que pueden tener, con la actitud que tienen ellos, pueden funcionar bien. Al principio me costaba un poco porque era mi primer trabajo. El programa más que nada también me ayudó al principio porque no sabía de qué iba a trabajar y me ayudó bastante para elegir en qué sector trabajar, y la verdad es que estoy contento. Sobre todo intentar hacer lo mejor posible y a ver si poco a poco podría aumentar mi experiencia en este sector. Aconsejaría a las otras empresas que influyeran en ellos y contrataran y colaboraran, ¿no? También a dar la oportunidad. Hem incorporat 5 persones en total, no? 3 per l'obra, són 3 instal·ladors de telefonia i 2 administratius. Aquesta gent s'ha integrat a l'empresa, a la nostra filosofia, a la manera de fer perfectament, inclús estem sorpresos de la manera que s'han integrat. D'aquí 3 mesos s'acaben els contractes i a dia d'avui tots seran renovats. La conselleria, perquè nosaltres està anant molt bé, és molt positiva i estem pensant en ampliar l'oferta a més gent per a nostres contractes i altres perfils diferents als que tenim actualment. Sí, havia treballat abans, però gràcies al programa m'ha ajudat a formar-me una mica més i a poder-me desenvolupar a nivell professional, una mica més a nivell administratiu. Doncs ha sigut fàcil adaptar-me, m'agrada l'ambient i crec que a mesura que passa el temps estic agafant més formació i tot més fàcil. Que donéssi oportunitat a joves que no venen amb experiència però sí venen preparats tècnicament i amb moltes ganes.